En nom de la Fundació Catalunya Europa, us vull donar la benvinguda a aquesta jornada dedicada a la figura dels parcs agraris, més concretament al Parc Agrari del Baix Llobregat. La jornada forma part d'un cicle d'activitats de la Fundació Catalunya Europa dedicades a pensar la transformació de les ciutats. Les ciutats es troben immerses en una onada de canvis importants, de gran abast, canvis que venen condicionats per l'emergència climàtica, per la pandèmia, per la transició energètica, per els canvis... pels canvis culturals, per la crisi econòmica i per les desigualtats socials. Uns canvis que es concreten en com vivim i en com ens movem, en com produïm i en com consumim, i també com consumim els aliments que mengem diàriament. En aquest sentit, els parcs agraris esdevenen una figura de gran importància, en la mesura que poden facilitar la transició cap a un sistema alimentari més sostenible, que tinguin una producció i una distribució de proximitat, amb menys petjada ambiental, amb més consum d'aliments frescos i de temporada, i per tant una dieta més sana, més saludable, amb menys presència d'aliments processats. Tanmateix, mantenir viva la pagesia i l'agricultura en entorns periurbans no és gens fàcil. De fet, es podria dir que és una petita heroïcitat. La voracitat de la ciutat construïda és enorme i la temptació d'urbanitzar espais, diguem-ne, buits, molt llaminera. Per això, posar d'acord a diferents administracions i agricultors per crear i preservar un parc agrari i mantenir viva la pagesia a 10 quilòmetres de la plaça Catalunya es pot qualificar d'un petit miracle. Un petit miracle que implica esforç, tenacitat i determinació dels agents implicats, però, sens dubte, però que no deixa de ser un petit miracle. Quan totes les peces encaixen, és un petit miracle. Sobre tot això volem posar la nostra mirada avui. Us deixo amb una taula interessantíssima que us presentarà l'Anna Grimau a continuació. Abans de donar-li la paraula, però, voldria afegir un parell d'agraïments a les institucions que donen suport a aquest programa, que és la Fundació Bancària La Caixa i el Club de Roma, l'Àrea Metropolitana de Barcelona, l'Ajuntament de Barcelona, la Diputació de Barcelona, l'Ajuntament de Sant Boi, el de Santa Coloma de Gramenet, el de Gavà, el Pla Estratègic Metropolità de Barcelona i Barcelona Global. Tots ells, moltes gràcies. I dit això, ara sí, passo la paraula a l'Anna Grimau, que és periodista amb una llarga trajectòria a Ràdio i Televisió Espanyola i que presentarà aquesta interessantíssima jornada. Gràcies. Moltes gràcies. Moltíssimes gràcies, Pau Mas, director de la Fundació Catalunya Europa. Molt bon dia a tothom. Us donem la benvinguda a aquesta taula rodona per debatre la funció, també la importància i la vulnerabilitat dels parcs agraris. Comptem amb la participació d'Olivier Chantry, que és pagès del Parc Agrari del Llobregat i també responsable de Biodiversitat i Clima d'Unió de Pagesos del Baix Llobregat. Bon dia, Olivier Chantry. Gràcies per estar aquí. Per part del govern hi participa Antoni Enjuanes, que és sotsdirector general d'Infraestructures Rurals, Departament d'Acció Climàtica, Alimentació i Agenda Rural de la Generalitat. Benvingut, Antoni Enjuanes. Molt bon dia. Bon dia. Des de la Diputació de Barcelona donem també la benvinguda a la cap de la Direcció Territorial Agrària, Sònia Callau. Sònia, bon dia. Bon dia. Doncs amb ells aprofundirem sobre què ens aporten els parcs agraris, també les necessitats que tenen i, sobretot, quin rol en el futur han de jugar els diferents actors, tant pagesos com administracions. Abans, però, Josep Bàgana, president de la Societat Catalana d'Ordenació del Territori, ens introduirà la temàtica dels parcs agraris, explicant-nos què són i quines funcions desenvolupen. També quins espais agraris tenim a la regió metropolitana i quina autosuficiència alimentària hi ha a escala metropolitana i també a escala de Catalunya. Josep Bàgana, sisplau, endavant. Un aplaudiment per ell. Gràcies, Anna, gràcies, Fundació, companys, companyes. És un plaer ser aquí representant la Societat Catalana d'Ordenació del Territori en un àmbit, que és el de l'agricultura, en el qual normalment no s'hi ha avesat especialment. No? I és un repte també fer-ho des de la nostra, diguéssim, disciplina, amb el coneixement limitat que tenim, però intentant incorporar aquests sabers de la matèria en la pràctica diària de l'ordenació del territori, que és el que ens ocupa, no? I entenent l'ordenació del territori en les seves diferents escales, l'urbanisme, l'ordenació del planejament territorial, les infraestructures, etc. No? Se m'han demanat doncs, unes qüestions molt concretes, intentaré respondre-les per documentar-me. Doncs, he fet servir en bona mesura doncs, dades que l'equip de la Sònia doncs, des del projecte Smart Rural han anat elaborant i informar-me també a partir d'altres fonts, no? Però diguéssim, doncs, no són collita pròpia, sinó que el que intento és traslladar informació que s'ha generat des d'àmbits paral·lels a la nostra funció, i sí que després intentaré fer una mica una petita reflexió des de la nostra societat i des de la disciplina de l'ordenació del territori. No?
Veient el programa de la sessió, estaven plantejades, diguéssim, 12 preguntes. A mi me'n fan 3. 12 preguntes no donarien, diguéssim. A més, tinc un temps molt limitat per respondre-les i tampoc no sóc la persona més adient per respondre-les totes d'elles. Però sí que entomo, diguéssim, les primeres. No? Diu, què és un parc agrari i quines funcions desenvolupa? Quins són els parcs agraris de la regió metropolitana? Deixeu-me començar per la segona, que és la més fàcil. Què és un parc agrari és més complicat, però quins són els parcs agraris és més fàcil de definir. Tot i que parcs agraris és un format, diguéssim, que no es reprodueix com a tal i en tant que tal al territori, sinó que hi ha diferents formes i diferents casuístiques que defineixen aquests espais, que poden ser parcs agraris, poden ser espais agraris singulars, poden ser doncs, diferents definicions, diferents denominacions. No? A la regió metropolitana, fonamentalment, en tenim 5. El parc agrari del Baix Llobregat, que és el paradigmàtic, que són 3.350 hectàrees, amb un consorci en el que participen 14 municipis i impulsat en bona mesura per la Diputació de Barcelona. Tenim, vaig de major a menor en superfície, tenim l'espai agrari recent de la Baixa Tordera. És un espai que forma part de la regió metropolitana i agafa una mica, diguéssim, d'una província, d'una demarcació que no és metropolitana, com és el municipi de Blanes. Són 3.200 hectàrees. No funciona per un consorci, sinó que tenen un pla de gestió mancomunat i també impulsat per la Diputació. En tercer lloc, l'espai rural de Gallecs. Aquí tenim doncs, 6 municipis, un espai d'unes 760 hectàrees, participat en bona mesura per la Generalitat, que és en part propietària dels terrenys via Incasòl i és un consorci de caràcter urbanístic. En quart lloc tenim el Parc Agrari de Sabadell, és un sol municipi, 450 hectàrees, i finalment el més xic, diguéssim, l'espai agrari de les 5 sènies Mata Valdeix, a l'entorn de Mataró. I aquest està gestionat per un sistema de, pràcticament de custòdia del territori, un acord entre l'Ajuntament i una associació que s'encarrega de gestionar, diguéssim, aquest espai. Això pel que fa a l'àmbit estricte metropolità, entès des de l'àmbit administratiu. Però també disposem d'altres espais agraris singulars amb un tipus de gestió o amb alguna identitat administrativa que els hi confereix doncs, una certa autonomia en el seu funcionament. En primer lloc tenim el Parc Rural de Montserrat, segurament és el més gran de tots. Engloba 19 municipis de 4 comarques diferents. El Parc Agrari de la Conca d'Òdena s'està generant, és un projecte que està en marxa, 15 municipis. I finalment l'espai agrari de la Séquia de Manresa. Aquests són els espais agraris de l'entorn metropolità proper i de l'entorn metropolità o dels àmbits, diguéssim, que tenen influència metropolitana que disposem en el nostre territori, en la nostra demarcació, en la nostra província i doncs, més enllà ja no ens ocuparia avui. Volem subratllar que de tots aquests espais, diguéssim, 25.520 hectàrees que es troben actualment a la demarcació, només el 16% han aconseguit un grau de protecció urbanística superior. Només el 16%. És matisable aquesta dada perquè hi ha diferents graus de protecció que li denota, que li confereix el planejament territorial, però des dels plans urbanístics locals amb els plans especials urbanístics que li donen una especial rellevància al fet agrari, només el 16% d'aquests espais estan blindats, podríem dir-ne, tot i que ben bé no és així, des de la perspectiva urbanística, des dels planejaments urbanístics. D'acord? Hi ha altres dades d'interès. A la demarcació de Barcelona, el 77% de la superfície agrària total no està inclosa en cap espai agrari singular. Hem parlat dels parcs agraris i de les seves variants, però tenim molta terra que és productiva, que és agrícola, que no està inclosa en aquests parcs. Bueno, doncs hem de veure en quin grau doncs, aquestes terres, aquests sòls, els propietaris d'aquests sòls, els agents que s'hi desenvolupen sobre aquests sòls, les activitats que generen, quina capacitat d'interlocució tenen en matèria d'ordenació del territori i d'assegurar, diguéssim, la seva funció fonamental, que és la producció agrícola, la producció agrària. D'acord? Cal dir també que en els darrers 70 anys les comarques de la demarcació de la província de Barcelona han perdut el 42% de les terres de conreu. Aquesta pèrdua es deu, en part, a la urbanització, a la transformació del sòl per a altres activitats que no siguin agràries, sobretot a l'àmbit metropolità, però també, diguéssim, a la invasió d'aquestes terres per part de boscos. I la pèrdua de sòl agrícola es deu segurament en major mesura
el seu abandonament que no pas a la seva transformació. Aquesta és una qüestió també que difereix molt si és en l'àmbit metropolità o si és en àmbits llunyans a la regió metropolitana. Però bueno, hem de tenir en compte doncs, també la dinàmica interna del sector, que molt sovint no ajuda a protegir aquests espais, diguéssim, per la seva pròpia dinàmica interna, d'acord? Se'n demanava també parlar de l'autosuficiència. Això són dades aproximatives, elaborades, insisteixo, des del projecte Smart Rural, que no podem dir que siguin categòriques. Són dades aproximades a partir de l'anàlisi de sòl, a partir de l'anàlisi de consums, a partir de dades induïdes d'IDESCAT, cens agrari, etc. S'ha construït una mínima imatge de la qüestió. Però anem amb titulars, perquè el temps ens obliga. Diguéssim. Cada persona, aquí, al nostre àmbit, a la nostra regió, necessita 174 metres quadrats de terra de regadiu per produir fruites i hortalisses i 3.228 metres quadrats per produir la resta d'aliments. En total, 3.500 metres quadrats de conreu per cada persona, per poder-se alimentar al llarg d'un any, entenc. A la demarcació de Barcelona, província, es disposa d'un total de 203.000 hectàrees de superfície agrícola. I amb aquestes 200.000 hectàrees es poden alimentar al voltant de 600.000 persones. Això són uns càlculs aproximats, insisteixo. S'hauria de valorar, diguéssim, la seva fortalesa, la seva robustesa. Una xifra que representa, evidentment, el 10% de la població. És a dir, a la pregunta, ens podem alimentar amb el que tenim avui? El 10% sí. El 90% no. I això genera també una qüestió, diguéssim, de caràcter polític rellevant. Amb aquestes, per poder abastir els ciutadans amb aliments frescos de proximitat, la demarcació de Barcelona hauria de multiplicar per 7, diguéssim, la superfície de fruites i hortalisses i per 10 la superfície dedicada a altres tipus d'aliments, cereals, ramaderia, etc. Per tant, tenim un repte. Si volem assolir l'autosuficiència, si aquest és un repte polític, si aquesta és l'agenda que nosaltres ens hem d'autoimposar, hem de tenir en compte aquestes magnituds i valorar-les en la seva mesura. D'acord? Anem a la primera pregunta, que jo la plantejo des del segon, diguéssim, espai. Diguéssim. Què és un parc agrari? De forma molt resumida, podríem dir que un parc agrari és una eina que permet preservar la producció d'aliments en el territori. D'acord? La naturalesa jurídica d'aquests parcs agraris, ja ho he induït una mica en la primera part, és diversa. Un parc agrari, el del Baix Llobregat, doncs és un consorci entre diferents administracions que es posen d'acord per gestionar uns pressupostos i que, a més, tot bascula en base a un document de caràcter, en aquest cas urbanístic, que és un pla especial de gestió de l'espai agrari del parc del Baix Llobregat. Clar, no tots tenen ni aquesta forma jurídica d'autoorganitzar-se administrativament, ni tots disposen del pla urbanístic que els hi confereix aquesta protecció del sòl. Per tant, les casuístiques administratives poden ser molt diverses, des d'acords de custòdia, de la banda, diguéssim, gairebé més voluntarista, fins a doncs, plans de gestió, pressupostos compartits, etc. Consorcis urbanístics, en el cas de Gallecs, però que tenen un pla de gestió no exactament urbanístic. És a dir, hi ha diferents fórmules definir un parc agrari. Això des de la part més avorrida, si voleu, no? Des de la banda més jurídica i des de la banda més urbanística. No? Diguéssim, la llei d'espais agraris, aprovada el 2019, diguéssim, pot aportar elements per reforçar una major solidesa d'aquests espais, d'aquests àmbits, amb una identitat i amb una administració que se n'encarregui de la seva gestió i que lideri una mica la seva veu envers d'altres administracions. No? Diu, però em temo molt que aquesta llei d'espais agraris encara està pendent de desenvolupar els seus reglaments i doncs, bueno, és una llei que és nova, benvinguda sigui, ens aporta uns elements de criteri interessants per ordenar el territori, però hem de veure, diguéssim, de quina manera tota aquesta llei es va desenvolupant al llarg del temps i de quina manera comença a generar un vincle jurídic amb els sòls, que és la qüestió fonamental per la seva protecció. D'acord? Per tant, la figura de parc agrari, parc rural, espai agrari, espai rural, encara no està formalitzada a la legislació catalana com a tal. D'acord? Aquesta és la part avorrida, la part administrativa. Diguem, però què és un parc agrari? Insistim, és un espai de producció agrícola i com a tal se l'ha de considerar un espai estratègic. Hem vist, diguéssim, darrerament s'està parlant dels sistemes agroalimentaris.
Els parcs agraris són una part d'aquests sistemes agroalimentaris que contemplen també la distribució, el consum, els espais una mica de generar igualtat entre la població a partir d'un element bàsic que és el menjar. Tot depèn de la mirada. Què és un espai agrari, un parc agrari? Doncs administrativament ja ho hem vist, però també dependrà de moltes mirades. Hi ha molts elements que hi conflueixen en els espais agraris. Un agrònom ho valorarà des de la seva quantitat i qualitat dels aliments, és a dir, la seva capacitat de produir aliments. Un biòleg analitzarà els espais agraris en funció de la seva biodiversitat, la biodiversitat que acull i que genera. Un ambientòleg en base a quins són els ecoserveis o els serveis ambientals o els serveis ecosistèmics que pot proveir cap a la població aquests espais agraris. Un geògraf analitzarà les dinàmiques socioeconòmiques que s'hi acullen, que s'hi desdevenen en aquest espai i quin és el paisatge que en resulta. Un sociòleg analitzarà, la capacitat d'aquest territori de generar complexitat i diversitat en els intercanvis socials. Un jurista l'analitzarà en base a la seva estructura de la propietat i els drets potencials o limitats que té, el propietari envers el seu sòl, envers la seva propietat, no? Un urbanista? Com observa un urbanista un espai agrari, un parc agrari? Posem, que el mirarà com un espai d'oportunitat per una renovació del paradigma de l'ús del sòl i del mosaic urbà territorial. Siguem optimistes, d'acord? I un pagès? Com observa un pagès l'espai agrari? Després en tindrem, un exemple, no? Un veí del Prat, un veí de Mataró, un veí de Sabadell. De quina manera viu aquest espai agrari? Un ciutadà que no necessàriament és veí. Els que vivim a Barcelona i que de vegades anem a passejar a Gallecs o al Llobregat o agafem una via blava i travessem la sènia, la séquia de Manresa. Són moltes mirades que també s'han de tenir en compte. No dic que siguin les fonamentals ni les centrals, però s'hi han de tenir en compte. I què fa i com ho observa un electe local, un regidor, un alcalde d'un municipi que té un espai agrari al seu voltant, sigui parc o no? Com observa aquest electe, aquest espai? Els espais agraris a l'entorn metropolità són avui una joia que cal preservar i gestionar adequadament. Estem d'acord. D'això en parlaran els experts en la matèria i les administracions cada cop més se n'estan fent ressò. El que sí hem de tenir clar és que els espais agraris són una part important, però no només una part d'allò que anomenem els sistemes agroalimentaris. Uns sistemes que no han gaudit, i això és cert, de la mateixa atenció jurídica que han tingut altres vectors bàsics de la vida quotidiana, com són l'habitatge, com són l'energia, com és la mobilitat. Els plans urbanístics diferencien allò que són zones, les activitats, habitatge, indústria, producció agrícola, d'allò que són els sistemes. Els sistemes són el sistema viari, el sistema energètic, el sistema de clavegram, els residus. Aquestes zones i aquests sistemes, no han entès o fins ara no han entomat tot el sistema agroalimentari com un sistema en si mateix. I, per tant, no s'han generat les reserves de sòl per poder assegurar que aquest sistema funcioni adequadament. Igual que sí que s'ha assegurat que la vialitat pugui funcionar. Amb la seva readaptació contínua, però els sistemes agroalimentaris no han estat un d'aquests elements fonamentals que han configurat l'estructura urbanística de zones i de sistemes. Això és un repte, per al planejament urbanístic que s'ha d'entomar. D'acord? Per tant, els plans urbanístics han de recollir el sistema agroalimentari com un element substantiu en la configuració de l'espai i del territori en els nostres entorns periurbans, urbans i no metropolitans. Des del punt de vista de l'ordenació del territori, per tant, l'atenció als espais agraris ens ofereix un camp d'innovació específic a l'hora d'integrar mirades diverses, tot tenint en compte la seva funció principal, que és la producció d'aliments. Hem de generar els mecanismes perquè la producció d'aliments pugui esdevenir una finalitat del planejament i, en el marc de les competències locals, cuidar tota la cadena alimentària des de la producció, la distribució, el consum responsable i la qualitat. Que l'alimentació i, la producció agrària aflorin ja com una problemàtica en la definició de les polítiques públiques locals és un pas important. Que l'agenda política entomi el repte és ja un inici encoratjador. Cal, doncs, aplicar un procés creatiu de discussió del model, de generar els instruments de negociació entre les parts. Hem de fer que l'agenda política local incorpori l'agricultura i el sistema agroalimentari en la seva globalitat dins de la seva agenda. I un cop està integrat dins de la seva agenda,
es poden anar desgranant els instruments de caràcter urbanístic, de caràcter tècnic, que finalment el vagin incorporant com un element substantiu de les polítiques centrals dels ens locals i de les polítiques d'ordenació del territori que corresponen a altres instàncies. No? I per tant, diguéssim, en aquest context en el que comencem a veure i doncs, la presència de col·legues en diferents fòrums de debat sobre urbanisme i sobre territori ho denota, doncs feu un incís. La setmana que ve el Col·legi d'Economistes li dedica una jornada a aquesta qüestió. Doncs, està bé. La divisió d'anàlisi territorial del Col·legi d'Economistes li dedica una jornada. No fa gaire vam assistir doncs, a una discussió de caràcter urbanístic sobre el sistema agroalimentari a l'entorn de València. Doncs bé, veiem que això cada cop més està entrant en l'agenda pública. Doncs això és un element a favor, diguéssim. No? Però hem d'analitzar-ho des d'una perspectiva creativa, diguéssim. I agafant, per acabar, diguéssim, unes paraules també del projecte Smart Rural. No? Diguéssim, un parc agrari és un instrument clau per al manteniment del sector primari i un punt de partida per dissenyar un sistema de governança molt innovador en l'àmbit de la política agrària. I jo diria, des de la meva perspectiva, en l'àmbit de la política urbanística, ja que integra els ens locals la pagesia en un mateix espai de debat i decisió. Ara mateix no podem entendre les ciutats sense un sistema agroalimentari. I aquest sistema agroalimentari ens obliga sovint a canviar d'escala. I aquesta és la meva última aportació. La mirada de diferents escales, no podem mirar des de l'escala municipal quan el que volem és transformar les ciutats i integrar aquests sistemes agroalimentaris en les nostres ciutats. Hem de, des de la perspectiva local, observar més enllà de l'àmbit estricte de la nostra competència i hem de saber integrar aquesta diferent escala en les nostres polítiques locals. I amb això, si us plau, doncs deixaré pas a l'Anna i el debat posterior, que serà un plaer seguir. Gràcies a tots i totes. Gràcies, Josep Bagana. President de la Societat Catalana d'Ordenació del Territori, ja l'hem sentit, en Josep Bagana. Doncs a banda d'explicar-nos la naturalesa jurídica dels parcs agraris i també el seu encaix en el model urbà i territorial, doncs a mi m'han cridat l'atenció algunes dades, no? Que, com per exemple que només el 16% dels parcs agraris tenen protecció especial, que en el cas de Barcelona 600.000 persones es podrien alimentar dels parcs agraris, que és només un 10% de la població i un 90% de la població no es podria alimentar d'aquesta doncs, producció pròpia. No? També en el cas de Barcelona s'hauria de multiplicar per 7 la producció de fruita i hortalisses i per 10 la de cereals i d'altres aliments. Bueno, en tot cas, aquestes i d'altres qüestions són les que tot seguit plantejarem a la conversa amb els participants. Olivier Chantry, responsable de Biodiversitat, com dèiem, i Clima d'Unió de Pagesos, al Baix Llobregat. Benvingut de nou, bon dia. Tu, a més, ets pagès del Baix Llobregat, no? Del Parc Agrari. Explica'ns per què és tan important la figura del Parc Agrari. Bueno, yo creo que se ha explicado bastante bien el porqué, ¿no? La sociedad, qué mirada tiene hacia la pagesía y por qué ha sido necesaria en un espacio donde para nosotros la defensa del territorio ha sido la feina desde que nació el sindicato Unión de Pagesos en la comarca, defensar el territorio de estas agresiones. Entonces, primero, ha sido como una herramienta de defensa contra varios tipos de agresión que van cambiando. La recalificación, utilizar extracción de áridos para la construcción y después relleno con basura de las tierras, todo tipo de cosas que han ido viniendo, especulación de todo tipo, desde Eurovegas, ahora la ampliación del aeropuerto que dice, bueno, pues vamos a renaturalizar unos terrenos porque no importa la agricultura, parece. O sea, estos tipos y otros que van viniendo en función de la sociedad ahora. Notamos que esta lucha ha tenido sus frutos de alguna manera, porque el parque agrario empieza a tener como, hostia, es un modelo que quizás es interesante. Creemos que no sería para defensar la pagesía que debería tener en toda Cataluña, en toda Europa, un apoyo de la sociedad y poder, o sea, es importante como país, como continente, tener pagesía, creo que nos pasó algo muy raro a vosotros también, ¿no? Hace un año y medio, cuando de repente, bueno, la pandemia
son confinados y se nos dice a nosotros, sois esencial, podéis, por favor, seguís trabajando. Y la sociedad nos veía, decía, gracias, o sea, fenómenos que no habíamos conocido antes, ¿no? Y del otro lado, bueno, se acabó esto, ya parece que no somos tan esencial para muchos, espero que seguiría, que sería bien que sigue, pero vemos como la figura del parque agrario ahora es como un farmer watching, el green watching, la limpieza de cara de una empresa, de un político, pero en plan friendly pagés, ¿no? Soy amigo de los pagés y el parque agrario puede tener, los compañeros me dicen, ahora ve, notamos que esto antes estábamos olvidados, ahora parece que, pero ¿en qué actas se traduce esto? Se ha mencionado el cambio climático, ¿no? Para regresar a este del tema del COVID, la previsión necesaria para llegar a 1,5 grados de subida de la temperatura, si queremos llegar a esto y no a 2, es 5% de reducción de las emisiones acumuladas cada año a nivel global, pero aquí tenemos que hacer nuestra parte. Esto es un COVID acumulado cada año. ¿Estamos preparados en esto? En este escenario de cambio climático, con la incidencia sobre la producción de alimentación a escala global, tener autosuficiencia, pues quizás está bien ponerlo en el debate, que no es con el entorno justo urbano, que es mucho más amplio, ¿no? Toda Cataluña, toda Europa, como FEM, para enfrentar este cambio climático, que 1,5 ya será bestial, y estamos seguros de llegar aquí, ya está lanzado. Pero el final de las energías fósiles, que quizás esto ya sabemos que desde 2008 el pico del petróleo convencional ya ha llegado. Estamos en el, ya no habrá más subida. Y suena que sería 2018 para el fracking y el no convencional. Total, escasez de energía, por lo menos en volumen, no aumento. Bueno, pues como sociedad, ¿cómo nos vamos a alimentar? Yo creo que está muy interesante. Y vemos, pues frente a esta inacción, muchos desafíos. Tenemos la suerte de tener una universidad a Castelldefels, ¿no? La UPC, que se dedica a la agricultura, a la agroalimentaria. Muy bien. ¿Cuáles son sus planes? Que es una universidad pública. Pues ahora nos están vendiendo una moto, hablando de justicia de la cadena alimentaria, que vamos a digitalizar todo esto, desde la semilla hasta el plato, que tendremos una amazonificación de la distribución y una uberización de la pagesía, quizás también una privatización de las semillas con los patentes y esto. Esto es el plan de, uno de los planes de la UPC, Agricultura 4.0, hacen conglomerado con inversor y cosas así, lo querían hacer en el parque agrario, después lo hacen al Penedès, donde los compañeros, además de tener las eólicas y las renovables, modelo especulador depredador, para Barcelona, tendrán que afrontar esto que nos afectará a nosotros. Y del otro lado dicen, pues, hablan por nosotros, ¿eh? Hacen conferencia, no nos invitan. ¿Qué proyecto para el parque agrario? Bueno, pues el cannabis industrial. Ahora, como en el Maresma, está empezando a pegar, se crean la UPC un cannabis hub, dicen, como no se vive bien de la fruta y la verdura, lo que es importante es hacer cannabis. A mí, el 30 de septiembre, no me han renovado un contrato, me echan una tierra que ha aumentado la materia orgánica que he invertido desde 7 años. Cuando se hablaba de la mirada del jurista, jurídica, ¿no? ¿Qué valor? Bueno, ¿quién se va a pensar qué necesita la pagesía para tener una actividad? Yo sí quiero plantar árbol, hacer sistema agroforestal, que suena que es el futuro de la agricultura. Intercalar cultivo, árboles, fijar carbono, biodiversidad, todo esto, ¿no? Algunos dicen que son los nuevos OGM, que es la solución. Nosotros, desde la pagesía, que somos un poco más realistas, pensamos que son este tipo de cosas. Con una seguridad jurídica de 7 años, un árbol, ¿sabéis en cuánto puede crecer?
lo más rápido, quizás a partir del 7 año empezaré a cosechar algunas cosas, si es unas frutales. O sea, ¿cómo queremos en esta precarización de la agricultura desarrollar una pagesía resiliente, numerosas, proyectos de pagesía? ¿Creemos realmente que el apoyo al relevo generacional de la pagesía es fundamental? Los números son muy asustador de la cantidad de compañeros que están a 5 o ya deberían estar jubilados, y los amigos que están en mi edad somos muy pocos. No hay un plan desde la AGNE o desde la administración de reempresa. Todos los otros sectores en la ciudad, y muy bien que se esté, tienen un plan de reempresa. Vamos a asesorar, ayudar. La pagesía no, bueno, tenemos vamos, la PAC. Olivier, vamos a preguntar pues a la administración, ¿no? En el caso de Sonia Callao, que viene de la Diputación de Barcelona i que ha tingut doncs també l'experiència en la creació del Parc Agrari del Baix Llobregat, doncs que ja està prou consolidat amb totes les mancances i tots els problemes i obstacles amb què es troba, i també el recentment creat Espai Agrari de la Baixa Tordera. Doncs, Sònia, doncs, com ho veus, no? Tot això que plantejava l'Olivier, no? Doncs, aquests problemes que es troben els pagesos cada dia, i quin suport rebran real de les administracions? Sí, primer l'apunt que volia fer és que, si m'ho permeteu, una mica la visió retrospectiva, perquè sí, les problemàtiques les comparteixo, no diré que no hi són, són reals, és veritat, però sí que potser vist en perspectiva a l'any 1998, quan es va crear el Parc Agrari Baix Llobregat, jo vaig estar a l'equip fins a l'any 2013, vull dir que van ser molts anys d'estar en el procés de creació del parc agrari, i clar, quan situes el relat o el valor que tenien els parcs agraris a la societat i també en el món polític, no? Del que era un parc agrari amb el valor que tenen 21 anys més tard, crec que hi ha hagut una evolució, i una evolució molt positiva. O sigui, jo recordo anar a xerrades a ajuntaments o municipis i parlar de parc agrari, protecció de sòl agrari, i jo crec que prevalia la visió, no?, economista, no?, de dir, bueno, això quan val, no?, per fer polígon industrial. Bàsicament es parlava d'això, aleshores. No es parlava de producte de proximitat, de la importància del producte local, ni molt menys es parlava de canvi climàtic, del segrest de carboni dels espais agraris, no es parlaven de plans alimentaris, no es parlaven de moltes coses que ara sí que s'estan parlant. Per tant, és veritat que els canvis són molt lents, però crec que hem arribat a un punt en què les mirades que ens comentava el Josep, no?, de les diferents parts de la societat, no?, sí que estan canviant progressivament. I avui en dia parlar d'un parc agrari s'ha normalitzat. Per què s'ha normalitzat? Doncs l'any 98 hi havia el del Baix Llobregat, en aquell moment vam tenir també Sabadell, no?, que abans comentava que va ser més o menys a la mateixa època, i vam tenir Gallecs, no?, van ser els tres, no?, els precursors d'això, però és que avui en tenim 8 de parts agraris o similars, perquè com dèiem les fórmules són diverses. Si hem passat d'un a 8 és que alguna cosa està passant i realment això està funcionant. I els parts agraris no ve ni la Generalitat ni la Diputació, no anem allà a dir obliguem a que feu un parc agrari. No hi ha ara cap llei que t'obligui, així com vam tenir el PEI, no?, l'any 92, que va dir tot això és un espai natural. No hi ha una llei que obligui els territoris a fer parcs agraris. És a dir, que si neixen és perquè ho està demanant el territori. De vegades ho demana la pagesia, com va ser en el cas del Baix Llobregat, de vegades ho demanen els municipis amb suport a la pagesia, perquè si no hi ha el suport de la pagesia i dels municipis no es fan parcs agraris, és a dir, que ho està demanant el territori. Si ho demana és perquè aquesta figura serveix per coses. Per què serveix? Per mi, fonamentalment, serveix per tres coses. La primera, per protegir el sòl agrari. I és veritat que, malauradament, dels 8 parcs agraris que tenim avui en dia, no tots tenen una protecció específica del sòl. Té Gallecs, té Baix Llobregat, n'hi ha molts que no, però bé, això no vol dir que a la llarga potser puguin tenir. És fonamental blindar el sòl agrari, perquè sabem que el sòl agrari, si no, es va consumint. Abans el Josep ens deia, bueno, el sòl agrari s'ha convertit o bé en sòl forestal o bé en sòl urbà. Sí, és cert que ha sigut més la transformació d'agrícola a forestal, però és que el que avui és forestal és el que tenia menys interès per ser cultivat, és a dir, les pitjors terres, no ens enganyem. I el que avui en dia és sòl urbà o industrial són les millors terres.
hi ha molts eslògans o entitats que diuen bajo la tierra y el asfalto, no? És a dir, que l'asfalt ha anat, els millors polígons, les millors terres estan sota polígons industrials, això ho sabem tots, perquè els polígons s'han situat al voltant de les grans ciutats i les grans ciutats, que eren ja molt intel·ligents, els primers assentaments, no? De fa molts anys, es posaven on hi havia la bona terra per conrear, perquè havien de tenir el menjar a prop, i tenien aigua. I per tant, les millors terres són les que tenim avui en dia, o una part d'elles, això. Per tant, protegir el sòl agrari és cabdal. Era molt interessant el Parc Agrari del Baix Llobregat, que en tot el procés entre que es va crear el Parc Agrari l'any 98 i que es va aprovar el document urbanístic que blindava el sòl, que va trigar com uns 6 anys, si no recordo malament, es van perdre al voltant de 400-500 hectàrees. És a dir, s'havia creat l'ens de gestió, el consorci, però en aquell procés de debat, no, que és complicat, posar la ratlla és molt complicat, es van perdre prop de 500 hectàrees de sòl agrícola. És a dir, és evident que cal blindar el sòl agrari. No sé si amb parcs agraris, no sé si amb la llei d'espais agraris quan es desenvolupi, però és evident. Això primer. La segona és perquè ha de ser l'espai on conjuntament tots els agents que hi intervenen puguin seure i posar-se d'acord. Han de marcar l'objectiu, el parc agrari que ha de servir? Ha de servir com un espai natural, no? Més per la mirada dels ecologistes, ha de servir per un espai de reserva pels urbanistes, ha de servir per què ha de servir. En principi un parc agrari, la definició que hi ha oficial i si aneu a Google hi ha una definició que es va treballar, serveix bàsicament per garantir que es manté l'agricultura en allà. Si aneu a, ho poseu, ho veureu, eh? És un espai obert, no urbanitzat, delimitat, que li hem pactat un límit entre tots i que el principal objectiu és garantir, posar les eines per garantir que la pagesia continua. I després, òbviament, les funcions principals és produir aliments per la ciutadania i unes funcions ambientals, culturals, etc. Però bàsicament ha de servir per això, perquè administracions i sector, l'empresa, els pagesos són empresa, treballem plegats perquè tots els problemes que hi ha els puguem resoldre. I no només des de la base dels problemes, sinó també veure les oportunitats que tenim de futur. I d'oportunitats n'hi ha, perquè com dèiem abans, celebro, em fa molt contenta, us dic, 21 anys de perspectiva, que l'ESCOT parli d'espais agraris, que avui a la Fundació es parli d'espais agraris, que el Col·legi d'Economistes, perquè això fa 21 anys era impensable. Era gairebé com una bogeria parlar de parcs agraris. I per tant, això, protecció del sòl agrari, governança o coordinació entre tothom que estem treballant, i tercera, molt important, la ciutadania. Perquè totes aquestes mirades les puguin ser al final còmplices i aliances dels parcs agraris i l'agricultura en general, el parc agrari és una eina, però podem parlar de l'agricultura en general, cal cercar la complicitat de la ciutadania, de tots els integrants dels ciutadans, cal crear aquesta complicitat. Jo crec que a poc es va guanyar la complicitat i prou d'això és que el consumidor cada cop més ens demana producte local i de proximitat. El problema que hi ha és que a vegades no troba el pagès a qui comprar. I aquí és on hem de treballar. Allà què fem? Perquè a Barcelona, a Mataró, a Manresa i a diferents pobles, si tu com a ciutadà vols consumir producte local i de proximitat directament d'un pagès, com organitzem tot això perquè sigui possible? Avui en dia és gairebé impossible o és molt complicat, no? Anar directament a l'origen. Doncs quins mecanismes posem, si realment apostem, perquè volem ser més sobirans o més autosuficients? Abans el Josep deia, la demarcació de Barcelona és un 10% d'autosuficient, Catalunya és un 44%, la regió de Catalunya, tota la comunitat autònoma, i sabem que podríem arribar gairebé a un 100%, si recuperem alguns camps que s'han abandonat i en certes zones posem més regadius i podem ser més productius. És a dir, Catalunya podria ser autosuficient alimentàriament si es canviessin algunes coses que es poden canviar. Doncs com comentava la Sònia, el juliol del 2019 es va aprovar, recordeu, la llei d'espais agraris i ara cal fer el pla territorial també i sectorial agrari. Doncs precisament l'Antoni Juanes és el responsable de desenvolupar-lo. Antoni, explica'ns quan i com es farà. Com a responsable, una responsabilitat que no em toca a mi directament, vull dir, toca a tota la societat, en principi. És una llei, una mica, jo estic d'acord amb el que s'ha dit aquí, el que ha passat en aquests anys, des del punt de vista urbanístic, el sòl agrari se li diu sòl no urbanitzable, o sigui, com un residu. Aquell sòl ni es mirava a l'hora de fer el planejament urbanístic. Després han vingut figures de protecció que han estat protegint
la biodiversitat, els valors naturals, i en això tenim més del 30% del territori de Catalunya protegit amb una visió de la biodiversitat, però mai en la versió de la producció agrícola. I després hi ha unes lleis forestals també bastant antigues que també protegeixen molt el bosc. O sigui, el bosc també se li ha donat un valor superior al sòl agrícola. Què passa en tot això? Quan se fan els desenvolupaments urbanístics, els planejaments territorials, els planejaments dels sistemes, que s'ha dit, dels sistemes viaris, totes aquestes actuacions van allí on no hi ha protecció. I on no hi ha protecció? Al sòl agrari. El sòl agrari, diguéssim, fins ara, o l'espai agrari, ha sigut com a transparent. O sigui, no ha existit per la gent que ha estat fent les planificacions, no li han donat valor, perquè era com un residu i ningú ha pensat en la necessitat de tenir un sòl agrari efectiu, productiu. I aleshores què ha passat en això? Totes les externalitats negatives han anat, totes les externalitats negatives de totes les infraestructures, dels urbanístics, han anat apareixent sobre l'espai agrari. I això què fa? Que l'activitat agrària, que al final és una activitat empresarial, que necessita un teixit productiu, igual que necessita, diguéssim, un polígon industrial, que si un polígon industrial no té els carrers ben ordenats, no té les fonts d'energia ben estructurades, les fàbriques que hi ha allà no seran eficaces i aquelles fàbriques s'abandonaran, no? Pues a l'espai agrari una mica el procés que ha passat és aquest. Hem anat fent coses allà, anant posant-hi elements, diguéssim, estranys a l'activitat agrària, i en tot això l'espai agrari s'ha convertit en un espai hostil per les empreses agràries que estan treballant allà. El que intenta aquesta llei és revertir aquesta situació i posar en valor el que el sòl agrari, que es tingui en compte a l'hora de fer totes les actuacions i establir mecanismes de protecció o de... A mi la paraula blindatge no m'agrada, perquè hem de ser conscients que, hem dit, el 30% està protegit per espais naturals. Una part important són boscos, que també tenen... Clar, nosaltres, la societat necessita elements, necessita elements que s'han de desenvolupar forçosament fora dels espais urbans. S'ha de... Jo el que dic és que no es poden blindar, però que sí que s'han d'analitzar i prendre les mesures necessàries i ordenar com s'han de fer totes les actuacions que interfereixen en l'espai rural per garantir la viabilitat de l'activitat agrària. I aquesta llei una mica el que posa en valor té diferents mecanismes. Un d'aquests seria el que és el Pla Territorial Sectorial Agrari, que d'alguna manera seria dibuixar en el territori quins són els sòls de més valor, no solament des del punt de vista agrícola, sinó també des del punt de vista social, tenint no solament, diguéssim, el valor intrínsec del sòl, perquè hi ha vegades que el que volem valorar només és els sedafòlegs o els agrònoms, diu, no, el sòl és molt bo perquè té molts nutrients, té una capacitat de retenció. Això seria un dels punts, però altres vegades els sòls aquests, hi ha sòls, jo poso sempre l'exemple del Priorat, no? Que si tu mires edafològicament els sòls del Priorat no valen res allí, i després hi ha allà uns vins que tenen un valor i un... Aleshores s'ha de comptar no solament la productivitat agrícola, sinó altres funcions i altres possibilitats que tenen els sòls d'acord amb l'activitat que els humans han sigut capaços de desenvolupar. I això seria una mica, i jo el que diria que perquè funcioni l'espai agrari, perquè estigui ben, diguéssim, blindat ell mateix, ha de ser per si mateix productiu i s'ha de saber defensar. I això és importantíssim, això tiro, diguéssim, cap a la meva teulada, perquè jo em dedico a fer infraestructures rurals, diguéssim, tenir unes infraestructures rurals potents, ben treballades, ben gestionades, que garanteixen la viabilitat de l'activitat agrària, en això nosaltres estem d'alguna manera blindant el sector. Al costat de les ciutats totes les problemàtiques se multipliquen per totes les pressions que hi ha, i aquí s'ha de posar un accent més i ser més incisius en tot aquest tema. En tot cas, com tenen pensat blindar-los, no? Cal que tinguin una protecció legal, per exemple, com tenen els parcs naturals? Jo ja t'he dit que blindar-los, la meva opinió protegir-los personal... Garantir-los. O sigui, posar-los en valor. En la pròpia llei hi ha, diguéssim, la definició del Pla Territorial Sectorial, que, diguéssim, no s'ha desenvolupat, perquè aquesta llei, pressupostàriament, la primera vegada
en el projecte de pressupostos de l'any 2022 hi haurà una partida per treballar aquests, el pla sectorial agrari. No hi havia, diguéssim, del 2019, on s'ha agafat la pandèmia, no ha hagut, diguéssim, ni els mitjans materials ni humans per posar amb la identificació dels millors sòls. Això seria la identificació. Després hi ha una figura que és l'anàlisi d'afeccions agràries, que vol dir que qualsevol actuació que es desenvolupe en un sòl agrari, igual que hi ha una anàlisi d'avaluació ambiental, tenint en compte els valors, doncs igual tenir en compte el sòl agrari i dissenyar les actuacions que s'hagin de fer en aquests sòls d'una manera que minimitzi o si hi ha afeccions negatives que es puguin compensar. També hi haurà alguns sòls que per la seva necessitat, diguéssim, per la seva gran pressió, podien ser els parcs agraris, ja s'ha dit aquí que la figura del parc agrari és una figura, diguéssim, molt, que no està, diguéssim, totalment definida, però hi ha el model que tenim aquí amb un pla especial. En alguns llocs a lo millor sí que s'ha de fer un pla especial degut a les principals característiques i a la possibilitat de, diguéssim, a la vulnerabilitat d'aquests espais que per si sols no es podran defensar, doncs sí que s'hauria de fer algunes figures com un pla especial. A mi em sembla bé la figura del pla especial per la gestió dels espais agraris. Com per exemple, no?, que vostè parla d'exemples especials, no? com es podria conjugar tota aquesta protecció, no?, amb l'eventual ampliació, per exemple, de l'aeroport de Barcelona? Això, aquesta pregunta de l'aeroport de Barcelona, nosaltres la idea és dir, escolti, aquí al costat de Barcelona tenim un terreny que ja té un pla especial, no?, perquè ja està dins i l'aeroport en principi s'hauria de desenvolupar, i aquí en aquest cas ja hi ha el pla especial, s'hauria d'encabir aquesta possible ampliació o les afeccions que puguin tenir complint la normativa del propi pla especial que ja està regulat. Diguéssim, en aquest cas tenim, diguéssim, entre cometes, una, no sé si un avantatge, no sé si estarà d'acord, de que ja hi ha un pla especial aquí. No està el sòl totalment, com ha dit la Sònia, ja hi ha un procés fet aquí al costat de Barcelona per aquest espai tenir un grau de protecció via un pla especial. Aleshores s'hauria d'encabir en aquesta línia. Una altra cosa són altres actuacions. Val. Anem a parlar una mica amb l'Olivier, no?, que ens expliqui des del punt de vista de la pagesia, doncs, què és el que necessitaríeu vosaltres d'ajudes, no?, a part de la societat, de cara des de l'administració, no?, per tirar endavant. Pues, yo no creo en los blindajes, por eso no me gusta hablar de blindaje, porque hemos visto como una ley omnibus, oh, se acabó el parque agrario y se pretende hacer un casino, que es una necesidad importante para la sociedad, un casino. Era, no sé si pretendía un tercio de los 3.000 hectáreas, más o menos, una cosa así. Y ya vemos como el avión, aumentar el número de vuelos, es una cosa esencial para algunos sectores. Habrá que ver al nivel de debate de sociedad por reducir 5% las emisiones, si es una cosa realista. Pero bueno, eso es la sociedad que tiene que pensar estas cosas. Yo creo... O sea, bueno, yo soy un extranjero y he venido a hacerme rico de agricultor aquí, porque no había otra de hace 12 años a buscar trabajo en otro sector. Pues mira, la locura, me tiro a la piscina. Pero tengo esta visión de diferencia con Francia, que muchas veces se idealiza lo que pasa en Francia en la agricultura y en otro sector, y no es así, ¿eh?, cuando sabes un poco. Pero... Al salir de la Segunda Guerra Mundial en Francia, dijeron, mira, el mercado de la tierra agrícola no es una cosa cualquiera, no es libre mercado, porque la alimentación no es una cosa cualquiera. No se puede especular, hacer una... Entonces, allá se puso unas leyes que se acabó las cosas feudal, que eran el señorito que tenía trabajando, bueno, ¿cómo es chivo aquí? Bueno, pero se dijo, más de una hectárea, un alquiler agrario son 19 años, ¿vale? Menos de una hectárea, mínimo 9 años. 19 años, en aquel entonces quizás era una, más o menos una generación, tú hacías, bueno, y a mitad de camino cambias porque 40 años se hace fácilmente en agricultura, pero te da una previsión, te da una seguridad.
Y si tú tienes un contrato de 19, 30 años, yo me gustaría, bueno, ya tengo 40 años, quizás con 20 años, pero el compañero que se incorpora al sector, la compañera que empieza a los 30 años o a los 25 años, porque es complicado, se tira a la piscina más bien a los 30 años, y es muy joven en la agricultura, pues que tenga un contrato de 30 años, que la administración empiece a pensar para blindar. Hay que tener pagesía. Para tener pagesía hay que tener condiciones que funcionen. Aquí en la zona, comprar tierra, visto el precio, no es haciendo agricultura que puedes pagar. O sea, no es, o tienes el dinero y lo quieres meter y así, pero no es la renta agraria por ahora que te permite pagar los precios que hay. El plan de hacer narcos y cosas así es peligroso, yo creo, porque te da quizás un margen suficiente. Bueno, es un poco lo planteamiento de la UPC, vamos a hacer cannabis y así estaremos todos felices. Y vendrán, el problema es que no lo han pensado para que sea una diversificación para pagesía, si es que el problema es la renta que no da, sino que para empresas que no saben bien dónde llega, con un dinero que no sabe bien, pero mucho dinero, venga y haga subir los precios de la tierra, del alquiler y esto, en esta precariedad. O sea, el tema del acceso a la tierra es fundamental. Quizás en los parques agrarios la administración podría llegar a comprar tierra y dejarlo en un banco de tierra público con unas condiciones que pensamos que son necesarias si queremos tener pagesía. Aquí tenemos otra vez, universidad está muy bien, tenemos estudiante que me gusta decir, de cara al futuro, de aquí 10 años, el joven que sabe producir ahorrando con pocos recursos fósiles tendrá trabajo toda Europa. Ya no hay países, o sea, tendrá una oportunidad de trabajar y de ganarse la vida, creo, dignamente. El problema de la renta, de que no se nos paga, de que hayas unos intermediarios oligopolistas que se acapara el valor de la cadena alimentaria. ¿Sí? Bueno, esto viene de la PAC, que está controlada por la OMC, firmado en el 95, ¿vale? Los acuerdos de comercio, mundial del comercio, que estipula en su anexo 2 que las ayudas, por ejemplo, para subvencionar una agricultura contra el cambio climático, medio ambiente, biodiversidad, solo se podrá subvencionar compensar pérdidas de lucro, pérdidas de bajar el rendimiento. Entonces, significa que no con la administración europea y aquí, de la cadena, solo puede subvencionar cambio de agricultura para mejorar el cambio climático, resiliencia, biodiversidad, si perdemos dinero. Pero existen métodos de producir mejor sin perder dinero, que de hecho son estos que la pagesía cogerá. Porque decir a la pagesía o a cualquier empresa de cualquier sector, tú tendrás que hacer esto perdiendo dinero y te compenso el dinero. Sí, y el día que no hay el dinero, yo tengo un modelo que es inviable económicamente. Entonces, estamos en esta era del libre comercio, en que en competición todos, la comida de las pomas de Chile o de China son igual que las pomas de Lleida o de aquí al parque agrario. Nosotros tenemos la cercanía y podemos tejer alianzas con consumidores directos. Podemos quizás pedir a la universidad que la tecnología, no somos antitecnología, pero que las herramientas digitales nos sirven para tener herramientas de democracia alimentaria, es decir, de consumidor final, que le estafan el intermediario, y la pagesía, que estamos estafados por el mismo intermediario, podemos plantear, coordinarnos al nivel político, al nivel realista de intercambio entre monedas y dinero, cómo hacemos, qué cadena alimentaria desarrollamos. Pero la tecnología es para fondos de inversión. Nosotros nos gusta más hablar que autonomía alimentaria, que es muy interesante hablar de qué grado de autonomía alimentaria, de soberanía alimentaria. Soberanía alimentaria es un concepto político de decir la población tiene derecho a decidir cómo se produce su alimentación, cómo se distribuye y qué se produce.
Entonces, esto significa coordinarse entre consumidor final, productor, y tener derecho a decidir la alimentación. Si la población decide que se quiere alimentar de cannabis, de proximidad, porque es muy importante tener cannabis de proximidad, me parece bien, pero si es una administración pública con 4 fondos de inversión que deciden esto, digo no. Y aquí podemos hacer, nosotros tenemos problema de orden, de respeto de las reglas del parque agrario, tenemos campos abandonados de filial, de patrimonial, de multinacional, que tienen así esto abandonado, que no te dicen, no te puedo responder porque el COVID es muy complicado responderte si te puedo alquilar o no. O sea, que nos toman el pelo. Y del otro lado, los municipios no hacen efectivo la aplicación de lo que toca en el parque agrario. Tenemos extremos como propietarios que para sacar más margen alquilan a precios triple, cuatriple, quintuple, o 10 veces o 100 veces más a pequeños hortelanos que quieren hacer su... Es normal de tener ganas de hacer su huerto. ¿Cómo los ayuntamientos no hacen los huertos municipales en zona de equipamiento? Porque acaso habrá que recalificar, construir en esto. Pues se van aquí y hay propietarios que especulan. Y peor, tenemos joven agricultor que decimos, ya, me gustaría probar a futuros, quizás joven agricultor. 30 años, 25. Hostia, yo ahora quiero probar. Me voy a alquilar 2.000 metros, 5.000 metros. No hay herramientas para que acceden en buena condición, jurídicamente bien hecho, en su plan de incorporación. Pagan 3 veces el alquiler, toda su energía lo están desgastando en un propietario que especula y tenemos al final una persona que a cabo de 2 años está quemado y se va y no tira, no se incorpora realmente al sector. Vale. Anem a veure una mica la Diputació, no? Amb la Sònia Callau, doncs com ja comentaves abans, Sònia, no? El tema aquest de millorar el que és la venda directa entre el pagès i el que és el consumidor. I també doncs, com rebeu aquesta proposta, no? Doncs, que ha fet l'Olivier d'aquest banc de terra públic, no? Que seria una manera, no? Una demanda de la pagesia de tenir accés a la terra i també de poder garantir-ne la continuïtat. Sí, abans, si m'ho permets, perquè tenia ganes de replicar o d'afegir-me al debat, amb el tema del blindatge de la terra, la protecció, etc. Jo crec que hi ha una premissa bàsica molt fàcil, i és que sense espai agrari no hi ha agricultura ni pagesia. O sigui, això és una premissa fonamental. Si volem cannabis, el que sigui, és igual, però si volem ser sobirans alimentàriament, si realment ens ho plantegem, que voldríem arribar a ser sobirans i posem per cas que la sobirania alimentària que volem a Catalunya és en base, posem per cas, que ho votem, fem un referèndum i la ciutadania catalana diu jo vull alimentar-me tant com pugui de producte local i de proximitat. Si volem això, i aquí és on ja ha d'haver el debat, hem de debatre si el model que vol alimentari Catalunya principalment es vol basar en això o no, o diu no, jo vull basar la meva alimentació en la importació d'aliments de fora i tots els espais agraris els converteixo en una regió natural i pels creixements que necessiti. Això és un model. L'altre model és dir, no, volem tant com puguem, o imaginem-nos que estem en un context d'aquí 10 anys que es comença a pagar una taxa de carboni per lo que és les emissions de CO2 pel transport d'aliments. Imaginem que un quilo de quinoa passa de valer 2 euros a 10 euros perquè paguem per la importació. Posem per cas, no? Models, escenaris. Tot això pot passar i és una decisió que hem de prendre i hem d'establir el model que volem i quina pagesia volem. Volem una pagesia de grans explotacions agràries que portin molta... Al parc agrari el podrien portar 3 pagesos, per què no? 3.000 hectàrees, 1.000, no? 3 empreses i ho porten tot. Per tant, s'ha de decidir quin model es vol. Però sigui quin sigui el model, és evident que si no tenim sòl agrari o espai agrari, no tindrem pagesia i no tindrem producció d'aliments. Això és bàsic, per tant, no sé si hem de dir blindar, si hem de dir protegir, no sé què hem de dir. Però és evident, i després et pot venir un Eurovegas, et pot venir un aeroport, poden venir 1.000 amenaces, ja ho sabem que l'espai agrari és on s'han de posar els creixements, ja ho sabem, és evident.
però potser jo crec que a nivell sobretot d'escala de planejament urbanístic, quan un municipi de forma pactada, perquè això no són imposicions, quan es va fer el límit del parc agrari es va pactar amb els 14 municipis, es va pactar amb tothom, òbviament, on es posava la ratlla. Si algú tenia previst un creixement, es va pactar, però és un pacte que en principi els municipis respecten o tenen clar, tenen el mapa del seu municipi i diuen això és sòl agrari i això no puc tocar. El joc està clar, les cartes estan clares. I per mi això és imprescindible, no és suficient. No hem de confondre que protegint el sòl agrari garantim que la pagesia continua. Però si sabem el sòl agrari que tenim, sabem que podrem tenir pagesia. Abans tu deies, el Priorat, potser fa 20 anys el Priorat haguéssim dit això tot urbanitzable, perquè aquest terreny agrícolament no té cap mena d'interès. O no, potser terrasses, perquè si anem a Catalunya tots són terrasses, abans es conreaven, podríem fer edificis en terrasses, vull dir que, clar, si volem, no, podem parlar de moltes coses. Potser s'hagués posat, no sé, un parc natural al que fos, no? I no, avui el Priorat ningú s'atreviria a tocar-lo. Per tant, bueno, hem de vigilar molt. Hem de vigilar perquè jo crec que aquí la clau és que entenguem que el sòl és un recurs escàs i limitat. Hi ha països com les grans potències mundials estan comprant terra a tot el planeta. Si la Xina està comprant terres a l'Àfrica, per què serà? I no, no són pels minerals, per l'extracció, estan comprant terres agrícoles. Per què deu ser? Perquè la FAO ens està dient que l'any 2050 segurament no hi haurà menjar per tothom. És a dir, hem de començar a entendre aquesta cultura del sòl, de que el sòl és un recurs escàs i limitat, i el sòl no es regenera. Jo podria traslladar la Sagrada Família d'on està en un altre lloc. Ja direu que és una bogeria, d'acord, però podria fer-ho. El sòl agrari, de moment, ningú el pot crear de zero. Quan el destruïm, el perdem. Per tant, jo crec que aquí hi ha moltes reflexions a fer i que no, crec que no aleatòriament podem dir que en podem prescindir, i sobretot en el context d'emergència climàtica i d'escassetat de sòl agrari que hi ha a nivell planetari que estem veient. I amb el tema que comentava ell, justament quan tu fas un planejament per protegir el sòl agrari i dir tots estem d'acord que això és agrari, sí, d'acord, també estem posant una normativa i estem dient no permetem els... Nosaltres vam mencionar això dels horts, els horts patera, que amb un hort posaves no sé quanta gent, no?, que començaves a fragmentar. Això no hauria d'anar amb el sòl agrari professional, hauria d'anar a la ciutat, totalment d'acord, però per això clar, calen documents urbanístics que delimitin i estableixin uns usos permesos i no permesos, per no tenir tots els conflictes que pot tenir el sòl agrari amb altres usos de la ciutat, usos urbans, que volen ocupar sòl agrari. I per tant les regles del joc crec que han d'estar clares, i només poden estar clares si ho fem amb eines urbanístiques, el que sigui, però calen eines. I és veritat, no és suficient, cal gestió. Per exemple, tema accés a la terra, és veritat, és un problema. La gent, i sobretot la que no ve de família pagesa, si tu vols arrencar un negoci en el sector agrari, és molt difícil. Primer, perquè no tindràs terra, costa molt trobar-ne, i segon, perquè potser l'acompanyament, sí que n'hi ha, amb els ajuts, però és complicat, et trobes en un món molt desconegut, fa falta invertir maquinària, etc. A nosaltres no ho podem resoldre tot, així que des de la Diputació estem impulsant bancs de terres, a tres bancs de terres a tota la demarcació. El més desenvolupat que tenim ara és el Parc Rural del Montserrat, que és el banc de terres, és una eina, sobretot d'intermediació, entre el propietari que té terres i no les vol conrear, un propietari potser de Barcelona, de la ciutat, que ha heretat, no té gairebé ni idea ni on té la finca, ho té abandonat, i potser té un potencial de recuperació aquelles terres. Doncs el que es fa és un servei d'intermediació que vas a buscar propietaris que ho tenen abandonat o que estan a punt de jubilar-se, que també és un públic objectiu interessant, perquè saps que plegaran d'aquí 2 o 3 anys, allò és potencialment abandonable. Vas a buscar aquests, els expliques que tens una eina que què els hi permet? Els hi permet un servei jurídic per fer un contracte d'acord entre el propietari i un interessat a arrendar. Nosaltres, a més, posem un servei de recuperació del camp abandonat. Si fa 2 o 3 anys que s'ha abandonat, doncs es fa un servei per recuperar-lo i es fa una cerca molt activa de gent que prioritzem, òbviament, que sigui gent més o menys jove, tampoc de 20 anys, però 30-40 pensem que és és l'edat prou madura com per poder muntar un negoci, sortir de la universitat és complicat,
i els hi fem també unes càpsules formatives, els hi fem un acompanyament, mirem l'estat de maduresa del seu projecte per engegar una empresa agrícola i els acompanyem, que jo crec que aquí és la paraula clau, no? Acompanyar les persones que realment es volen incorporar o muntar un negoci al sector agrari perquè tinguin totes les facilitats en finestra única, no que hagin de començar a buscar 1.000 portes. Jo li dic a vegades és com el Barcelona Activa Rural, no? Que Barcelona Activa, tu vas allà, et miren el teu projecte, et diuen si és viable o no, i si és un projecte molt verd, potser et suggereixen certes formacions perquè no, facis, maduris el teu projecte i després el puguis impulsar. Per tant, clar que hi ha eines que es poden fer també pel tema del relleu generacional. Perfectes. L'Antoni Juan és segur que vol afegir alguna cosa. També sí. Traslladar doncs, una pregunta que ens arriba a través del xat, no? Que diu que per tal que un parc agrari sigui viable, a banda de protegir el sòl agrari, no s'hauria de protegir el sector agrícola i com es poden protegir o incentivar els productors? O sigui, una mica enllaçant en el que deia la Sònia de la, diguéssim, l'aprofitament de les terres abandonades, dins de la llei aquesta d'espais agraris hi ha un apartat dedicat precisament a la creació d'una base de dades, diguéssim, de terres, de recuperació de terres. I això s'està desenvolupant en un reglament i aquest reglament diu, dintre els reglaments que estan treballant, diguéssim que hi ha diferents reglaments que s'havien, aquest és el que està més avançat. Jo penso que a finals d'any aquest reglament se podrà començar a tramitar, diguéssim, la informació pública i tot el que... perquè per la recuperació de les terres en desús, amb l'objectiu de posar terres a disposició dels agricultors o dels joves que vulguin iniciar l'activitat agrària. Jo li dono la raó a Olivier en el sentit de que faria falta, més que recuperar les terres en desús, reempresa, la reempresa, perquè és molt més fàcil donar continuïtat a un projecte que ja s'acaba perquè hi ha una jubilació o perquè s'acaba aquella, diguéssim, aquella empresa no té continuïtat, seria més fàcil incorporar un jove en una empresa ja funcionant que crear una empresa de zero. Que crear una empresa de zero és molt, molt difícil en tots els sectors i amb el sector agrari que té, diguéssim, unes necessitats de capital inicial molt grans respecte al rendiment que donen aquest capital, o sigui, el que ens trobem és que el sector primari, que el sector agrari sí que té, el sector agroalimentari té un gran pes aquí a Catalunya i té un PIB del 38%, me sembla, de 38.000 milions d'euros, del 16% del PIB de Catalunya. Però si tu mires del sector agroalimentari la part que li toca al sector primari, és una, no sé si el 5% o el 10%, o sigui, els productors primaris no s'emporten la gran quantitat del valor de la producció, se l'emporta la transformació i la distribució, una mica el que deia l'Olivier. Aleshores, seria important intentar que el sector primari tingui més pes en la part del pastís de tot el sector agroalimentari, i això seria la manera de protegir l'agricultura. Jo, s'estan fent lleis de la cadena alimentària, lleis, diguéssim, que intenten fer que els agricultors puguin participar més en aquest sentit, però també no ens hem d'amagar. Hi ha, diguéssim, la major part dels consumidors van a comprar a grans supermercats i el seu objectiu de compra no és el producte de proximitat, de qualitat, sinó el preu. I aquí hauríem de canviar aquest xip de la societat d'alguna manera i també incrementar la seva renta, perquè si fan això i compren només els productes, diguéssim, mirant només el preu i l'increment de venda de les grans superfícies de marca blanca, està, o sigui, cada vegada es venen més productes de marca blanca, que vol dir que els consumidors, el seu poder adquisitiu està, diguéssim, al límit i van a comprar. Clar, si només tenim una petita quantitat de la població que pot consumir productes de proximitat, l'agricultura l'hem de basar en tots els consumidors. Diguéssim, hi haurà uns consumidors que estaran, diguéssim, en productes de molta qualitat, però també hi ha una gran quantitat de consumidors que han de poder tenir accés a l'alimentació. I jo penso que s'han de fer, diguéssim, les dues agricultures. I una mica el que diu la Sònia, de que hem de tenir espai agrari per poder tenir pagesos, això està claríssim. I aquí a Catalunya, que tenim, aquí s'ha parlat de que un habitant necessita 3.500 metres quadrats de superfície agrària útil. A Catalunya, en tota Catalunya, només en tenim 1.500. O sigui, a Catalunya som deficitaris totalment amb sòl productiu, no en podem perdre més.
més blindal s'hauria de protegir o organitzar, bàsicament, organitzar perquè pugui donar, perquè ara ens estem trobant que s'estan fent moltes coses i no estan organitzades. Si s'organitzen, podria cabre-hi tot, o sigui, veure on posem unes coses, on posem les altres, si aquest sòl ha de ser productiu de proximitat, aquest altre sòl ha de produir, diguéssim, a nivell més industrial, sempre la producció sostenible, aplicar la tecnologia, ell diu la universitat i Sònia també. Nosaltres des del departament tenim l'Institut de Recerca i Tecnologia Agrària, l'IRTA, que té gran quantitat de coneixements. El que ens trobem és que cal transferir aquest coneixement a les empreses. O sigui, el coneixement està transferir i aplicar ja és més complicat. I nosaltres en això tenim, diguéssim, una secció, diguéssim, del departament per la transferència de la tecnologia al sector agrari. I aquesta tecnologia es pot utilitzar tant per produir, diguéssim, producció ecològica com per produir a escala més industrial i més sempre sostenible, perquè això també no hem de perdre de vista els objectius de desenvolupament sostenible a nivell mundial. És a dir, la FAO a Nacions Unides ha marcat uns objectius de desenvolupament sostenibles. Nosaltres, en el nostre territori, hem de col·laborar en el que puguem en aquests objectius. I un d'ells és erradicar la fam en el món. I l'altre, tindre un comerç, diguéssim, i una producció justa. Aquests objectius els hem d'aplicar en la nostra legislació i en la nostra activitat, diguéssim, de l'administració. I en això estem treballant. Tindrem més èxit o no, però en això, o sigui, aquests objectius estan posats allà. Molt bé. Doncs abans de preguntar si teniu alguna pregunta des del públic, amb l'Olivier em sembla que volia replicar, doncs l'Antoni. Sí, sí, bueno, no sol, o sea, he escuchado unas cosas y perdón, desde la pagesía, o sea, sí, sin tierra no hay agricultura, sin agua no hay pez, vale. Sin pagesía no se puede defender las tierras agrícolas y su uso. Eso, yo creo, o sea, eso son, vale, y sin tierra no hay pagesía, pero sí. Pagesía, mucha pagesía. Y claro, nosotros queremos aquí tenemos 200 y pico de explotación de finca agraria de pagesía, pues queremos sí mantener, aumentar. Aquí en el Baix Llobregat se puede vivir con poco, haciendo venta directa, puede ser todo el parque agrario, entre comillas, un lugar de ayuda a formar nueva pagesía que quizás después irán no sé dónde, al resto de Europa, al resto de Cataluña, lo que sea. Pero sí, podríamos tener esta potencialidad porque tenemos la población. Y yo creo realmente que es una oportunidad para las futuras generaciones de ser productor. Hablan la administración de Banc de Terra cuando es un tablón de anuncio. Es un tablón de anuncio con una subvención al propietario ausentista para recuperar su tierra. No, yo creo que hay que hablar de un Banc de Terra. No, no hay que pervertir las palabras. ¿Vale? Un Banc de Terra debería ser un lugar, no un tablón de anuncio en que... Sí, que está bien que la administración empiece y trabaje los espastés y todos nosotros... No es un tablón de anuncios. Bueno, es caricatura una mica, pero lo que vimos. Pero o sea, está bien, nosotros hemos empujado para que se haga un espastés que se estará montando en San Vicente Resort, bueno, y que sea un lugar donde se ayuda y todo esto. Pero bueno... Repaso, no quiero acaparar la palabra, pero luego cuando se habla del IRTA, que tiene el conocimiento, y nosotros que... A ver, estamos en el siglo XXI, ¿no? 22, bueno, se emplean la boca las universidades de investigación participa, que es un concepto muy interesante, en que el futuro utilitario de la tecnología, del conocimiento... está trabajando con la administración para definir qué línea de investigación. Tener la IRTA, que ya no tiene el presupuesto, se ha bajado muchísimo el presupuesto público, que están ahí trabajando con casas comerciales para venderte poción mágica, para decirte los ensayos de... No, nosotros estaría bien que las ADB, la pagesía, puede definir las líneas de investigación y no estar como un sujeto benedicto de que el IRTA nos va a dar el conocimiento. Esto se acabó y sabemos la revolución verde y la agronomía en qué errores ha ido. Tenemos que todo junto, el investigador, la pagesía, tirar una cosa, el suelo,
cuando vamos a la plataforma de Horta.net, que son una plataforma donde se habla de qué investigación, IRTA, universidad y las ADV, la Asociación de Defensa Vegetal, que es una asociación de pagesos, donde hay técnicos muy, muy valientes que van al contacto de la pagesilla y que tienen papel de hacer investigación. No, el suelo no se puede hacer investigación. Vosotros, con el decreto, la norma, tenéis que investigar sobre plaguicidas y herbicidas y fungicidas. No podéis estudiar el tema del suelo, que sabemos, si leímos la FAO, que es esencial, no solo para la agricultura, pero también por todos los servicios ecosistémicos que trae. Y luego, cuando la palabra sostenible, cuando vemos los planes ahora de la Generalidad para poner un semáforo, como en los, en la, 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 el, los util, lo que tenemos en casa para limpiar la ropa o el, la nevera, A, B, C, D, tendremos allí unas etiquetas A, B, C, D de sostenibilidad de los productos para que ¿cómo se llama? Las cadenas grandes, un Casamalier puede decir yo soy sostenible. Y así empezar a barrejar el consumidor, agricultura ecológica, ya no sabremos si es sostenible, si no, la producción integrada no sabremos lo que es. Y esto, o sea, bueno, sabemos que la FAO y que habla de sostenibilidad, que la Danone quiere poner su, un greening de su producción, porque una producción donde la, el ganadero no gana la vida, donde la, la, la yogurt ha atravesado toda Europa 4 veces y al final le puedo poner una etiqueta, ¿es sostenible C, A, B o A? Por favor, hay que tener cuidado con estas palabras y sobre todo con las políticas que para el sector ecológico donde estoy, vemos con todos los compañeros que esto es para induir en que el consumidor no, al final se pierde y no sepa lo que es ni proximidad ni... Como, vale, como Casamalier, que tenía producción propia, cuando le denunciamos, porque no era venta propia, era circuito corto quizás, y de pagés que no sabemos la justicia que tiene. Bueno, va. Perdón. Nos queda poquito tiempo, i bueno, la Sònia també per al·lusions voldria el dret a rèplica. Fem, deixem que facin alguna pregunta des del públic. Endavant, sisplau, el seu nom. Sí, dic Pau Batlle i soc de, del Centre d'Estudis Penedesencs del Paisatge de la Vinya. I, bueno, interessant, tot el que he sentit. Olivier, felicitats. Aquesta última intervenció m'ha agradat molt. Bueno, jo tinc que fer dos qüestions, per mi, des del punt de vista meu, importants. Tot el que he dit ha estat molt interessant, de veritat, estic molt d'acord amb vosaltres. Però hi ha un tema, que és que estem dintre d'una mega regió, una mega regió que va d'Almeria fins a Lyon. I nosaltres som el, pràcticament el centre, importantíssim. Aleshores, estem debatint els parcs agraris que hi ha entorn de, la, de Barcelona. No considerem, per exemple, que el Camp de Tarragona està convertint-se també en una part d'aquesta regió metropolitana i que, per tant, hi ha elements importantíssims en joc que cal tenir en compte. I quan el Josep ha parlat, diríem, dels parcs agraris, s'ha deixat un que està naixent, molt important, que és la regió agroalimentària del Penedès. La regió agroalimentària del Penedès pot arribar a tenir unes 50.000 hectàrees, bastant, de les quals la meitat són vitivinicultura, que està, que és bastant, diríem, jo crec que bastant rica, diríem, ha donat al territori, sobretot a l'Alt Penedès, bastanta riquesa. Aleshores, aquest tema que nosaltres portem des del propi territori i que hem debatut amb la Generalitat en la redacció del Pla Territorial de la Vegueria Penedès que s'està duent a terme en el que seria la web de debat, que ha tingut lloc precisament durant aquestes èpoques de pandèmia i que ha sigut molt interessant perquè ha sigut, ha donat, diríem, una riquesa suplementària a aquests debats, s'ha reivindicat una regió agroalimentària al Penedès. I s'ha dit, escolteu, sí que som una terra de pas, ja ho sabem, però a part d'això, el que som més és una terra agrícola que volem desenvolupar no només la part vitivinicultura, sinó que volem una diversitat agrària no només, diríem, en quant a productes, sinó també en quant a pagesos. O sigui, anar a buscar la petita o la mitjana producció. Principal problema que tenim, no hi ha pagesos. Això ja us ho dic, no hi ha gent que vulgui treballar a la terra, i per tant ja és un primer problema. Segon problema, l'administració. El Departament de Territori ens està negant la proposta d'aquesta regió, d'aquest model de regió agroalimentària.
I el pla territorial que va néixer el 2014, o sigui fa ja uns 7 o 8 anys, està parat. Per què? Perquè en aquest debat s'ha decidit des del propi territori que volíem que allò fos una regió agroalimentària. Però com que hi ha molts interessos econòmics en joc, des de línies de la MAT que venen d'Aragó, des d'interessos econòmics de llicències que han començat a caure per tot el territori de plaques solars, des del tema de la logística que venen dels ports de Tarragona i Barcelona, que per cert, aviam, qui parla de sostenibilitat quan els ports de Tarragona i Barcelona s'estan ampliant? Qui parla de sostenibilitat quan volem ampliar l'aeroport de Barcelona? És que és absurd que es doni i es demani a la ciutadania que es conscienciï quan els primers que s'haurien de conscienciar són els que governen. I sobretot el Departament de Territori tenim, ho sento molt dir-ho, però hi hauria d'haver un canvi radical de concepte. O sigui, en aquests moments hi ha com a dues grans tendències que no s'aclara. Una tendència conservadora que està dintre inclús de les pròpies administracions que no permet que tot això que esteu discutint vosaltres, que és el naixement de lo que serien no els parcs agraris, sinó que seria d'una regió metropolitana on conviuen sòls urbans i sòls agrícoles, perquè nosaltres des del Penedès ens considerem metropolitans i per tant volem que ens considerem com a metropolitans, no que fóssim, que som la reserva, el cul de sac de les coses que no caben en una ciutat. Anem a donar-los la paraula perquè contestin, més que res, perquè de fet havíem d'acabar d'aquí un minut. Tindrem 5 minuts més perquè puguin contestar doncs, aquest plantejament. Tenim una altra pregunta del públic i la rèplica de la Sònia que s'ha quedat així penjada. Llavors, si voleu contestar doncs, tot el que ens acaben de proposar. Yo creo que está muy bien lo que ha dicho. Y fue en breve, porque sí, si no, no podemos. Porque parlar. Además hay una cosa, o sea, se ha hablado de proteger la tierra esencial, la FAO y China que acapara, y saber que en el mundo el acaparamiento de tierra a la escala global son fondos de inversión, bancos y otros occidentales, o sea, de Europa, de Estados Unidos, que van acaparando el mundo. Y lo hacen aquí con estos proyectos eólicos y así. O sea, yo creo que el punto clave es contrato, la ley de arrendamiento, contrato mínimos y luego todo lo que hemos hablado, apoyo, banco de tierras y tablo de anuncio bien hecho o así. O sea, todo esto y yo creo que hay feina y futuro para los jóvenes de la sala, que no son tan, pero estudiar mucho y producir alimentos sin energía fósil es el futuro y muy interesante. Molt bé, doncs Antoni. Jo només una mica per al·lusions a l'administració, encara jo estic a agricultura, jo penso que sí que hi ha encara una visió, diguéssim, de sòl no urbanitzable, diguéssim. O sigui, de sòl residual. Quan se fa la planificació es planifiquen les coses, diguéssim, bones i les coses que no són tan bones no es planifiquen i es deixen perquè vagin en un lloc que és sòl no urbanitzable. O sigui, aquest sòl no està planificat. I aquesta visió de la jugada de que s'ha d'integrar tot i planificar el bo, diguéssim, la urbanització, allí un puja de preu i després els abocadors i després les plaques fotovoltaiques, tot això no està planificat i ja va en el sòl residual, diguéssim, això s'ha de trencar aquesta visió i integrar-ho tot. Clar, és molt difícil, és més complex, no? Però jo penso que el problema que tenim és que encara estem en una visió de sòl residual i planifico coses, diguéssim, que m'interessen. El que no m'interessa ho deixo. Sònia. Sí, no, una mica recollint el que deia el Josep, sí, el sòl agrari és sòl residual, però perquè no hi ha cap mapa a Catalunya que defineixi el que és el sòl agrari, no existeix. Existeix el sòl d'espais naturals, el sòl industrial, no? Però no hi ha cap mapa. I aquí doncs, és on crec que la importància de que blindem, protegim, si més no, pintem amb un mapa que existeix l'agricultura i que tinguem també doncs, aquest pla territorial sectorial agrari. Amb la que comentaves del Penedès, bé, crec que al final el Parc Agrari del Baix Llobregat va trigar 22 anys a fer-se. Va començar l'any 76 quan es va aprovar el Pla General Metropolità i fruit d'un procés de reivindicació d'Unió de Pagesos, s'ha de dir clarament, de moltes campanyes a reivindicar que volien que es protegís, amb una taula conjunta entre pagesia i administració, al final es va arribar doncs, a crear aquest projecte on tothom va seure i va establir un consens. És a dir, són processos molt lents
en què cal treballar molt, insistir i sobretot no perdre mai, no? Ser molt perseverant i molt insistent amb els agents, doncs, que, amb el que vulgueu defensar, no? I bueno, jo crec que al final és la tossudesa, no?, que s'ha de tenir amb aquests processos perquè són molt lents. I amb el Banc de Terres no entraré perquè si no seria molt polèmic. Em sap greu que la Unió de Pagesos digui que el Banc de Terres, doncs, és això, perquè no ho és, i només el que faré és convidar la Unió de Pagesos a que vinguin a conèixer la figura Banc de Terres, que ens ha costat moltíssim de crear, dissenyar, i que ens la creiem, no només per recuperar els sòls abandonats, sinó també pel que comentàvem del relleu generacional. Que sí, que cal relleu, clar que s'han d'incorporar joves, a reempresa està molt bé, però necessitem relleu perquè si no d'aquí uns anys, ho tenim calculat, amb la tendència que portem, d'aquí 15 anys no teníem més pagesos a la província de Barcelona. Per tant, cal recuperar terres i cal incorporar gent. I tu comentaves que no hi ha gent que vulgui incorporar-se al sector. Discrepo parcialment, perquè sí que hi ha el que s'anomena ara la nova pagesia, no? Com dedueixo que deu ser l'Olivier i molts altres, que sí que volen incorporar-se, però el problema és que no poden accedir a la terra, fan falta moltes inversions i potser no tenim suficients mecanismes per acollir aquestes persones que volen emprendre en el sector agrari. Sí que hi ha gent que vol, però entra en un sector molt complicat perquè et fa falta una cosa que no li fa falta a cap altre sector econòmic i que és molt de territori, és el sòl agrari, a part d'inversions en maquinària, etc. I això és molt complicat per a algú que no té terres, perquè no ve de família pagesa. I aquí és on s'han de crear figures com Banc de Terres, que estem dissenyant, que porten també un servei d'acollida, no sobre el paper, vull dir, acollim les persones directament en persona, per tal d'intentar acompanyar aquest procés i, com es comentava, una línia, una mica amb la línia del que fa Barcelona Activa. Perfecte. Ha demanat intervenir Josep Bàgana. Abans, aquell senyor vol fer una pregunta. Sisplau, el seu nom. Hola, Jordi Rossell, Universitat Autònoma, ICEA, Institució Catalana d'Estudis Agraris. Més que una pregunta és un comentari, seré curt. S'ha parlat, en Josep, la Sònia, d'autosuficiència alimentària. Jo crec que està bé com a exercici intel·lectual calcular l'autosuficiència alimentària de la regió metropolitana de Catalunya, però de cap manera ha de ser un objectiu. L'objectiu és protegir el sòl agrari i mantenir la pagesia. Ho dic perquè, per definició, una regió metropolitana no pot ser autosuficient. No, és clar, la ciutat de Barcelona encara més. I sobretot perquè hem de deixar feina, ocupació per al món rural. No sé per què hi ha aquesta mania de si la ciutat de Barcelona o la regió metropolitana pot ser autosuficient. Després, si ho fos, acabaríem de buidar el món rural i aquest discurs de l'Espanya o la Catalunya buidada encara la repetiríem més. En el cas de Catalunya, el fet que el 44% del que mengem provingui d'aquí és un miracle i és fantàstic. Amb el país que tenim, ho dic en termes de població, zones residencials, boscos, orografia, està molt bé. I si un dia es fes un referèndum i guanyés la proposta d'autosuficiència alimentària, hauríem de fer molts desastres. Hauríem d'arrencar bona part de la vinya del Penedès per fer altres coses. En un priorat, a les terrasses hauríem de posar garrofers, perquè, és clar, els animals no els podríem alimentar en soja. I al Baix Llobregat hauríem de fer gratacels per fer agricultura vertical. Ho dic com a reflexió, eh? Jo crec que l'important és, com ha explicat la Sònia, quins són els objectius de tenir espais agraris: protegir el territori, mantenir la pagesia, etc. etc. L'autosuficiència que podíem deixar. Gràcies. Doncs aquest era el comentari del Jordi Rossell, de la Universitat Autònoma. No sé si breument voleu, doncs, contestar, i després passarem la paraula al Josep Bàgana i haurem d'anar acabant, perquè ens estem passant bastant del temps. No, molt breument, Sí, l'autosuficiència és un exercici, jo crec, de prendre consciència de les coses, no? Al final has de tenir dades. Abans el Josep deia que estem intentant generar dades, perquè les dades t'ajuden a saber cap a on has d'enfocar la teva gestió i la teva política. Sense dades fent demagògia. Aleshores hem de tenir dades per enfocar i apuntar molt bé cap a on hem de treballar. I això ens dona una idea. Ara, hi ha països com Suïssa, per exemple, que estableixen una dotació de sòl agrícola per habitant. Suïssa ho ha fet, segurament perquè és molt muntanyós i té molt poques planes, Però hi ha països on han entès que el sòl
és com un equipament de la ciutat, o diem-li com vulguem, però va lligat al sòl agrari també a la ciutadania i a la població que tens. I per tant no és una cosa que s'allunyi tant d'alguns plantejaments que es fan països com Suïssa, que bueno, entenc que pot anar, pot ser molt adient, no? Però sí, és més una reflexió, òbviament, que un objectiu en si. Sí, sí, jo... Completamente, es un poco lo que intenta soberanía alimentaria, democracia alimentaria para poder decidir y sobre los tiempos, claro, 22 años del parque agrario, pero bueno, a la época predemocrática y hasta aquí pues ha cambiado cositas, puede seguramente ir más rápido y también hay que plantearse al parque agrario del Baix Llobregat, pues el plan especial para mí me gusta, es para alimentos. Entonces, los cultivos industriales que nos quieren la bombolla del cannabis y otros cultivos industriales que pueden venir, pues, bueno, X hectárea y una diversificación posible para la pagesía, pero no vamos a venir fondos de inversión que podrían ser chinos, pero también serán europeos, no tendrán rasgos asiáticos, vendrán aquí y nos echarán de la tierra y acaparán el territorio. Y bueno, esto, o sea, autosuficiencia en cannabis, autosuficiencia en alimentos, autosuficiencia en cannabis yo creo que se podría. Soberanía alimentaria creo que es interesante. Va. Josep, endavant. Sí, tres comentaris, ja abusant dels minuts que ja no disposem. Li deia al Pau, diu, fixa't que hem començat parlant de la problemàtica dels parcs agraris i hem acabat parlant de la problemàtica del sector agrari. Sí, moltes de les coses que s'han dit aquí no li corresponen, diguéssim, als parcs agraris o a la seva inclusió o integració en els entorns urbans o metropolitans, sinó que li correspon, diguéssim, al sector agrari també resoldre uns reptes interns que té des de la seva pròpia naturalesa. La segona qüestió que volia comentar, i una mica en defensa de les figures d'ordenació del territori i de l'urbanisme, es parla del sòl no urbanitzable com un element residual, etc. Home, ja fa uns quants anys que des de la pràctica urbanística i des de la pràctica de l'ordenació del territori, el sòl no urbanitzable està intentant esdevenir quelcom més i dotar-se, diguéssim, d'una sèrie de valors que tinguin un vincle jurídic que permetin la seva incorporació com un element normal i substantiu dels plans i dels projectes, diguéssim, d'estructuració urbana. El que passa és que disposem d'una llei d'urbanisme antiga que encara el defineix així. Estem esperant una nova llei de territori que hauria de sobrepassar aquest paradigma, però malgrat molts intents i molts anuncis no s'esdevé. El tercer comentari, el company del Penedès, Pau Batlle. Hòstia, me n'alegro molt que diguis que des del Penedès us sentiu metropolitans, perquè fa 14-15 anys la lluita antimetropolitana del Penedès era severíssima, era molt, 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 molt violenta. Molt violenta. I la qüestió de la vegueria del Penedès, no dubtem que va ser un antimetropolitanisme furibund. Me n'alegro que definiu avui que us sentiu metropolitans. Gràcies. I finalment, a l'administració no puc estar, des de la meva perspectiva de la Societat Catalana d'Ordenació del Territori, no voldria dir denunciar, però sí dir que s'estan redactant dues agendes, l'agenda urbana i l'agenda rural, des de perspectives absolutament autònomes. És un problema, no podem plantejar una agenda urbana plantejant-la des de la perspectiva exclusiva dels assentaments urbans i no podem plantejar una agenda rural que no contempli l'estructura nodal dels assentaments urbans i de la seva articulació en el territori. Em sap molt greu que des de la Generalitat, des de l'administració que li correspon, s'estiguin desenvolupant dues agendes en paral·lel sense parlar-se'n una a l'altra, i em consta perquè participa tant en dues. I ja està, amb això ho vull tancar. Val, doncs ja acabem amb una pregunta per l'Olivier, amb una resposta molt breu. Diu, creus que les subvencions atorgades per les administracions per ajudes als pagesos tenen en compte les necessitats reals dels pagesos i quin tipus d'ajudes creus que serien més efectives? I després una altra pregunta que hi ha, que penseu bé que la contesta. El Banc de Terres només és per la província de Barcelona? I amb això acabarem, eh? Pues la subvención para la investigación y el desarrollo no llega muy difícilmente a la participación de la pagesía. Al parque agrario tenemos municipios como el Prat, que van a montar un proyecto de 800.000 euros, la mitad de Europa, que no se ha consensuado, no se ha hablado con la pagesía. Y bueno, en el sector de la horta, la PAC, muy poco se recibe y no es lo que te permite, te permite la incorporación. Pero sí, o sea, es muy clave. Nosotros se convierte en un ciclodromo, ¿vale? En nuestro parque agrario, porque en el desarrollo de la ciudad no hay un espacio para pasear en bici tranquilamente. Y esto, bueno, pues es lo que decía, tener que coordinarse, ¿no? Y
Moltíssimes gràcies per la invitació. Molt bé, doncs el tema del Banc de Terres. Sí, el dels Bancs de Terres, des de la Diputació estem impulsant tres projectes de territori que ja estaven estructurats, que és el Parc Rural de Montserrat, un grup líder, el de Gés Bisaura, i a la Catalunya Central, perquè hi ha una xarxa que treballa en temes de sobirania alimentària, i són projectes molt locals que estaven amb els ajuntaments i amb la pagesia. Però sí que ens hem enxarxat de forma molt, molt informal amb altres bancs de terres que hi anomeno territorials, perquè es treballen des del món local, com som el de Camp de Tarragona, que ja fa bastants anys que està en marxa, i estem treballant amb ells més que res per intercanviar i per aprendre i per compartir, que al final tots aprenem d'experiències dels altres. Amb els de Terres de l'Ebre, que han creat també un, el Priorat també s'ha creat un, ara Mataró estan impulsant també un, i amb l'Espai Tes de Sant Vicenç, que no és ben bé un banc de terres, però bé, de forma, ja us dic, informal, eh? Estem treballant tots els tècnics que estem impulsant aquests bancs de terres, doncs, això per compartir, inclús també hem arribat a compartir dades als bancs de terres, és a dir, tota l'oferta de terres que hi ha, vam crear una base de dades conjunta, compartida, amb alguns camps del GIS, bueno, de la cartografia GIS que fem servir, per tal de que al final qualsevol usuari de Catalunya vagi a una pàgina web que vam crear conjuntament, la vam fer Diputació, però serveix per tots els bancs de terres de Catalunya, perquè la gent doncs pugui accedir i tenir informació de tots els bancs de terres que hi ha. Ja veurem ara quan la Generalitat, el Departament d'Acció Climàtica, desenvolupi el reglament, estem en converses també amb ells, per mirar també de coordinar-nos, i és que aquests bancs de terres més locals doncs al final puguin, no?, tenir un encaix, perquè entenem que hem de treballar conjuntament per ser més eficaços i eficients. Al final són diners públics i hem de mirar que els invertim bé, i aviam com trobem l'encaix entre la llei d'espais agraris, el reglament de fons de terres i els nostres bancs de terres. Sí, bueno, això volia intervenir, que a la llei d'espais agraris hi ha una figura que es diu el registre de terres en desús. O sigui, no un banc de terres, sinó un registre de terres en desús, i això sí que la vocació, bueno, és una llei de tota Catalunya i s'aplicarà a tota Catalunya. En el reglament ja dic que està en la fase, diguéssim, de preparació ja per sortir informació pública, en la qual quan s'aprovi aquest reglament regularà tot el mecanisme per a aquestes terres que estan en desús, que no tenen la productivitat o que estan, o una mica compel·lir els propietaris a l'arrendament, o sigui, forçar l'arrendament d'aquestes finques que estan en desús. No sé si un banc de terres, això no se li diu un banc de terres, La salida propera es la como hace dos años o es el problema más propera. O... Sí, cada vegada que parlem la tracem, no? Val més que no en parlem i així. Igual sí. No, o sigui, propera. Propera. Sí. Doncs amb això doncs ja haurem d'acabar. Ens ha faltat temps, ha estat molt molt interessant. Gràcies Sònia, gràcies Antoni, gràcies Olivier. Doncs per participar en aquest debat sobre els parcs agraris, elements clau per a la transició cap a un nou model alimentari. Haguéssim volgut aprofundir més en altres temes, com per exemple quin paper juga els parcs agraris doncs, en l'emergència climàtica, en la sostenibilitat i també en la pandèmia, no? Com ens ha demostrat doncs, aquesta pandèmia que encara estem vivint. Així que n'haurem de fer una altra. Moltíssimes gràcies per la vostra atenció, per la vostra assistència, als que ens heu seguit des de casa, i que tingueu molt bon dia.